mica de retard. Em correspon, com tots els anys, fer una xarra i jo sé que esteu tots, absolutament totes i tots, esperant la selectivitat, la pau. A que sí? Diré alguna cosa, però al final, per a mantindre l'atenció i perquè vegeu que enguany he canviat el títol perquè són tan poques les novetats que hi ha que no podia fer una xarra idèntica i dir exactament el mateix. De totes maneres, tinc la xarra de l'any passat, per si n'hi ha preguntes, tornar a posar les diapositives i dir el mateix que havia dit. Però sí que diré alguna cosa, perquè alguna cosa vos puc aportar. Però avui no volia centrar-me, com dic, ni en l'exposició dels graus que hi ha a la Universitat de València, que tampoc hi ha cap novetat per al curs que ve, ni en la selectivitat, sinó que voldria parlar un poc de la implantació dels graus. I la veritat és que el professor Vicente Cerverón ha comentat moltes de les coses, o algunes de les coses que jo volia comentar, sobretot al principi. Tots conegueu que des de fa 6 anys estem totalment immersos en el procés que s'anomena procés de Bolònia, que és una declaració que van subscriure els ministres d'Educació de 29 països de la Unió Europea, amb dos objectius, com diu així. Una adaptació curricular que el professor Vicente Cerverón ja ha explicat. Així teníem diplomatures i llicenciatures, enginyeries tècniques i enginyeries, a la resta d'Europa no, i aleshores es va consensuar que n'hi haguera una nomenclatura única. Una nomenclatura única que vol dir que hi ha 2 cicles, 3 nivells. El cicle de grau, el cicle de postgrau, i el de postgrau se subdivideix en màster i doctorat. Per a tindre, encara que, com ha dit el professor Vicente Cerverón, n'hi ha una varietat immensa de titulacions i de noms de titulacions perquè no hi ha un catàleg, però sí tenim un sistema comparable de titulacions i un sistema comparable de quantificació de la tasca de l'estudiant. Ara sabeu que parlem de crèditos ECTS, que estan basats en el treball de l'estudiant més que en les hores que imparteix classe el professor. I això és així en tota Europa. I encara que n'hi hagi una gran diversitat de titulacions, ens aclarim perfectament perquè en el suplement europeu al títol que ja estem impartint es parla del nivell que té la titulació, si és grau, màster o doctorat. A més, se quantifica amb un número, n'hi ha un número que utilitzem arreu de tota Europa, n'hi ha de l'1 al 8, el grau en Europa és el 6, el màster el 7 i el doctorat el 8, o sigui que tenim una nomenclatura comuna, un número, una forma de quantificar la tasca de l'estudiant comuna i, sobretot, un document que, a més del nom del títol, diu quines són les competències que té aquest estudiant, per a què està capacitat per a estudiar. El suplement europeu al títol, la veritat és que és un document, depèn de l'estudiant, però mínim 8 pàgines, perquè, a més del seu currículum, té les competències, si hi ha habilitació professional ho indica i diu la normativa espanyola i europea per la qual està habilitada professionalment aquesta persona per a fer tal i tal cosa, i té també un apartat important, que és l'apartat d'informació addicional, on posem coses com pràctiques extracurriculars que hagi fet l'estudiant o si ha format part d'un grup d'alt rendiment acadèmic i altres coses individuals de la persona. Però més important que l'adaptació curricular per a nosaltres ha estat l'adaptació metodològica. Era molt important que tot l'ensenyament es basara en que no el professor impartira ensenyament, sinó que l'estudiant s'ensenyarà a saber estar, ser i fer, com han comentat. I això només es pot aconseguir ensenyant en competències, treballant molt amb l'estudiant i amb ensenyaments molt pràctics. Aleshores, jo el que voldria és, després de 5 anys d'implantar els graus i amb 2 promocions d'eixida ja, jo he demanat al Servei d'Anàlisi i Planificació de la nostra universitat una sèrie d'indicadors per a comparar
el que ha passat en els graus en relació amb el que passava amb les llicenciatures i volia exposar-los. Volia exposar fins a quin punt aquestes noves metodologies i aquest treball centrat en l'estudiant ha donat fruits, ha donat resultats. Aleshores, exposaré ràpidament, per a després passar a preguntes i a les proves d'accés a la universitat, 5 indicadors. La taxa d'avaluació, que ara veurem les definicions d'èxit i rendiment, que són indicadors més acadèmics de l'estudiant, i després la taxa de graduació i d'abandó, que té a veure, com el nom indica, en si l'estudiant continua o abandona ràpidament la titulació i quants anys li costa a l'estudiant acabar la titulació. Així tenim la primera taula, és la taxa d'avaluació, que és el percentatge, aquesta és la nomenclatura que s'utilitza a nivell estatal. No és el més representatiu, la taxa d'avaluació no són a crèdits presentats, però és la que s'utilitza a nivell estatal en el sistema d'informació integral universitària i és la que vaig a utilitzar. Són els crèdits, com dic, presentats respecte als crèdits matriculats, si els estudiants se presenten o no allò de lo qual es matriculen. Tenim informació des del curs 6-7 fins al 14-15, però només me centraré per a... Quan parle de primer i segon cicle són anteriors titulacions, llicenciatures, diplomatures i tal, i quan parle de grau, evidentment, els graus. Me centraré en els cursos 6-7, 7-8 i 8-9, els 3 primers per a llicenciatura i en els 3 últims per al grau, perquè els cursos intermitjos n'hi havia molta adaptació de les llicenciatures als graus i no són representatius. Per a mi són representatius quan estava la llicenciatura només i ara que ja portem diversos anys d'implantació dels graus. Doncs només un poc comentar els resultats, perquè són molt positius i voldria que vosaltres els conegueu. Com veureu, la taxa de presentats sobre matriculats quan teníem les llicenciatures estava al voltant del 75%. N'hi ha diferències, com veieu, entre branques de coneixement. Les enginyeries sempre tenen unes taxes pitjors i salut, on hi ha uns estudiants més motivats i amb notes de tall normalment més grans, tenen els millors percentatges. Però globalment els percentatges estaven al voltant del 75% i amb aquesta estructura de graus, sobretot amb aquestes noves metodologies i formes d'ensenyar, hem lograt que l'estudiant arriba a presentar-se a un 90% d'allò de lo qual es matricula. I dic que són dades reals, dades extretes de les nostres bases de dades, d'actes i de resultats reals. També era interessant veure què passava en primer, i ho he significat ahir, perquè l'estudiant de primer és el que més es despista i el que més diferència troba entre el món del que ve i el món al que arriba. I, concretament, en quant a crèdits presentats front a matriculats, la taxa en primer és superior als altres cursos. Els estudiants de primer es motiven molt. Per què? Ara, després farem algun tipus d'anàlisi. Es motiven, es fem motivar-se, els obliguem, de tot n'hi ha, ho veurem. Una altra taxa interessant és la d'èxit, que és d'allò que es presenten quan t'aproven. I així ja n'hi ha menys diferència entre el que passava en les llicenciatures i en els graus, però també hi ha diferències. Quan un estudiant de llicenciatura es presentava a un examen, es superava al voltant del 85%. Números globals, i aquestes dades després estaran, ja estan les dels cursos anteriors i del curs 14-15 estaran seguida en la web. Superava al voltant del 85%, però ara, quan es presenta, està més segur que va aprovar. També és cert que fem molta avaluació contínua i ja l'estudiant està més segur perquè li hem fet assegurar-se, però la realitat és que supera al voltant del 90%. I així sí que se nota una xicoteta caiguda en els estudiants de primer. Els estudiants de primer es presenten més, però després la taxa d'èxit és lleugerament inferior a la mitjana de tota la titulació. I una taxa que resulta de la combinació d'aquestes dos i que és al final la que interessa és els crèdits superats respecte al total matriculat. Això és el que m'interessa i és un poc la combinació dels dos. Lògicament, si havien augmentat les dues, la taxa de rendiment ha augmentat d'un 65% com a mitjana en les llicenciatures a un 83% tant per als estudiants
de primer comparar la mitjana. Aleshores, crec que això és important i després analitzarem un poc el per què en el grau, a més d'esforços de passar a 4 anys i canviar la nomenclatura, s'han fet altres esforços metodològics que han valgut la pena. Voldria comparar les dades de la Universitat de València, perquè no es quedaren només en Universitat de València, en el que passa en el conjunt de l'Estat espanyol. Som una anomalia dintre de l'Estat? No. Aquest resultat s'està reproduint en tot l'Estat. El SIU és el Sistema Integrat d'Informació Universitària, com dic, al que enviem les dades que anualment es demanen totes les universitats, públiques, privades, presencials, no presencials. Aleshores, en aquesta taula he posat la taxa d'avaluació del curs 13-14, que és la darrera que està en el SIU, de les universitats públiques, privades i la Universitat de València per a comparar. Dintre de públiques i privades hi ha presencials i no presencials i hi ha prou diferència. Aleshores, m'he centrat en les presencials i podeu veure com les universitats privades, és un fet, és públic, tenen resultats lleugerament superiors en totes les branques a les universitats públiques. N'hi ha alguna diferència, com he comentat abans, entre les branques de coneixement i la Universitat de València, si ens comparem en qui ens hem de comparar, que són en les públiques presencials, estem en l'àmbit o lleugerament per damunt dels resultats del sistema universitari espanyol. Aquesta mateixa taula l'havia posat per a la taxa d'èxit. Simplement compareu ràpidament les dues columnes en negreta i la columna en negreta, que són públiques, front a privades. Se repeteix quant a estudiants presentats. En quant a estudiants, la taxa d'èxit, recordeu que és els que aproven front als presentats. En salut, les públiques estem millor que les privades, com a mitjana de l'Estat. I la Universitat de València, com dic, si ens comparem amb les públiques, estem dintre de l'interval d'error o lleugerament superior a lo que és l'àmbit públic estatal. El mateix passa amb la taxa de rendiment. Les universitats privades en salut també tenen una taxa de rendiment un poc inferior, però en general, en totes les branques. Enginyeria, jo diria que les universitats privades tampoc és massa representativa, perquè les universitats privades no solen posar moltes titulacions d'enginyeria, però compareu socials, compareu humanitats, privades lleugerament per damunt de públiques, Universitat de València lleugerament per damunt de les públiques, de la mitjana de les públiques o en aquest marge d'error. I també he volgut comparar, ara ja en una taula només per no avorrir-vos, les tres taxes, la taxa de rendiment, la taxa d'èxit i la taxa d'avaluació. I ara he posat al principi la de rendiment. Recordeu que això és la interessant, el que aproven de tot el que es matriculen, perquè a mi m'interessa que es presenten i que aproven el que es presenten, per tant, que aproven del que es matriculen. Així he posat una comparació entre el que havíem comentat, les universitats públiques presencials, la mitjana que tenen de taxa de rendiment, d'èxit i d'avaluació. No he fet la comparació perquè no ho tenia per suposat entre aquestes taxes en les llicenciatures. Abans no donaven tota aquesta informació al Sistema Integrat d'Informació Universitària i no puc comparar-lo, però sí, la Universitat de València està al nivell de les públiques de l'Estat espanyol i estem molt per damunt en graus de les llicenciatures. És de suposar, és una conclusió, que totes les universitats, els esforços que hem fet el procés de Bolònia, de noves metodologies, ha tingut unes conseqüències favorables. I volia comparar, no he posat noms perquè no resultava elegant, no he posat la resta de noms d'universitats de la Comunitat Valenciana, però he posat totes les universitats públiques i privades de la Comunitat Valenciana perquè comparareu. I la primera, els resultats de la universitat pública presencial que està millor situada en taxa de rendiment. La millor, no he posat quina és, té un 90,6%, la Universitat de València està a un 83,9% i les de la Comunitat Valenciana estan per ahí,
N'hi ha diferències, però n'hi ha algunes que estan pitjor en rendiment, però estan millor en altres taxes, com pot ser la taxa d'èxit. N'hi ha universitats que, o la d'avaluació, hi ha universitats que tenen una taxa d'avaluació millor que la Universitat de València. Les privades, com vegeu, estan lleugerament per damunt. I us havia parlat també de dues taxes. La taxa de graduació, que és el percentatge d'estudiants que superen en el temps previst més un any tots els crèdits de la titulació, i la d'abandó, que és el percentatge d'estudiants que abandonen la titulació en el primer, segon i tercer curs. Així he posat la comparació de la taxa de graduació mitjana i d'abandó de les universitats públiques presencials. La primera, la mitjana de graduació és un 50,5%, hi ha el 50,5% d'estudiants que es graduen en el temps que li toca o un any. La universitat que millor taxa té un 87% i la Universitat de València tenim un 64,2%. De totes maneres, aquestes dades de graduació i d'abandó jo les dono amb molta més reserva, perquè per a saber la taxa de graduació has d'esperar que acabi l'estudiant i un any més, i només tenim 2 anys. Els estudiants que van començar en el curs 9-10 havien d'haver acabat en el 13. 13 més un any és 14. Ahí tenim una taxa de graduació i la següent taxa de graduació és el guany. Per tant, amb els resultats de 2 anys no se pot generalitzar, però sembla, i així no he comparat les llicenciatures, però les taxes eren francament pitjors, sembla que també l'estudiant acaba quan li toca. No tots, però un 64% acaba en un any, en el que li toca, o un any més, que moltes vegades està causat per el treball de fi de grau que no l'acaba en el moment que toca. Però jo crec que avancem en aquest sentit, millorem en aquest sentit. Per tant, i com a resum d'aquestes taules, jo he de dir que jo pense que l'esforç ha estat recompensat, la implantació dels graus ha millorat totes les taxes acadèmiques i de final dels estudiants, concretament en la Universitat de València, en els números que podem resumir ahir, fins a 15 punts en la taxa d'avaluació, 5 en la d'èxit i 18 punts en la de rendiment, i hem millorat, encara que hi ha reserves aquests resultats, la de graduació i la d'abandó. I ens podem considerar satisfets perquè estem molt ben posicionats, hem fet bé els deures i estem, de moment, ben posicionats en el que és la mitjana del sistema universitari valencià i el sistema universitari espanyol en quant a resultats acadèmics. Per què? Jo diria que cal reflexionar un poc. Què hem fet? Hem treballat molt més des que l'estudiant entra fins que l'estudiant és en programes d'acollida, en programes en aula i en programes complementaris, que alguns ja he comentat i altres m'agradaria resumir avui un poc més així. Ja he parlat en diferents xerrades al llarg de diferents anys que treballem molt la integració de l'estudiant. El primer és l'any més difícil per a d'ells, perquè és un entorn acadèmic diferent i perquè, encara que sàpiguen la titulació a la que van i tinguen una gran vocació, les assignatures de primer són àrides. Una persona que va a medicina vol tocar un malalt, inclús un cadàver alguns, perquè tenen aquesta vocació, però el primer que tenen és més química, més biologia, física inclús, que pensen que per a medicina no és tan necessària. Són assignatures sempre, però en la titulació que puguem pensar, sempre àrides, bàsiques, no aplicades, i ahir els costa més. Aleshores, treballem molt mitjançant el programa Entre Iguals, per els quals es posa un estudiant mentor als estudiants de primer, estudiants que estan coordinats per professorat i el programa està coordinat per el CEDI. Agraïs, com sempre, el vostre treball. I tenim assignatures d'incorporació als estudis en 26 titulacions. I aquestes assignatures el que fan és treballar molt
en què va ser, quines van ser les seues competències, quines van ser les seues capacitats. N'hi ha xerrades en les quals se convida a col·legis professionals, a empleadors, perquè els estudiants vegin que encara que no estan aplicant en primer el que ells esperaven, sí ho van a fer. I no només perquè li ho diguen, sinó perquè li ho demostren en base a xerrades i en base a activitats. I després, jo crec que la clau de l'èxit està també en la segona part. Hem pogut aplicar noves metodologies i avaluació contínua fent un esforç de personal en un moment difícil, perquè en l'any 2009-10, quan vam posar els primers graus, vam entrar en crisi i la contractació de personal està totalment impedida per les normes i per problemes econòmics. Però encara així s'han treballat per fer una reducció important del tamany de grup. En la Universitat de València hi ha dos models de tamany de grup que tria cada titulació. Hi ha grups de 50 que després, si donen teoria, donen classes més pràctiques, donen seminaris, no desdoblen, sempre donen totes les activitats en grups de 50. I hi ha un altre model, aquest és el model que s'aplica més en titulacions d'humanitats, de socials, però hi ha un altre model que s'aplica bàsicament en salut o en ciències o en enginyeria, en el que el grup de teoria és un poquet més gran, de 80 estudiants, però per poder després desdoblar per a fer activitats de problemes, seminaris, en grups més reduïts, grups de 40, i les activitats de laboratori pràctic, en grups de 16. Això és un tamany de grup que ha permès, amb dificultats també, perquè has tocat afegir de vegades un sobrenúmero per a algun repetidor, però se mantenen prou bé aquests tamanys de grup i això ha permès aplicar aquestes noves metodologies que entenc, jo crec i estic segura que és el que ha funcionat per obtindre millors resultats acadèmics. Però no només volem millorar, completar la formació de l'estudiant assignatura a assignatura. Vicente Cerverón explicava molt bé que hi ha competències bàsiques, competències transversals, competències específiques, que en totes les assignatures s'intenta treballar tot, però no sempre és possible. Aleshores, cal tindre programes addicionals a això que tu treballes assignatura a assignatura en l'aula. I en la Universitat de València hem posat pràctiques curriculars, curriculars vol dir que són obligatòries i està en el plan d'estudis en totes les titulacions. I això no era obligat per el decret d'ordenació d'ensenyaments. El que és obligat és que tots els estudiants facin un treball de fi de grau, no unes pràctiques externes, però la Universitat de València va apostar per que tots els seus estudiants tingueren una estada obligatòria de pràctiques. Tenim una fundació Universitat Empresa, que és la que gestiona la majoria de les pràctiques i que dades del curs passat, l'any passat va gestionar 11.250 pràctiques que va involucrar a més de 3.300 empreses i a més de 5.700 tutors d'empresa, a més dels tutors acadèmics. Aquesta Fundació Universitat d'Empresa gestiona, com dic, la majoria de les pràctiques, però no totes. Per exemple, les pràctiques de salut o les pràctiques de magisteri o del màster de formació del professorat de secundària tenen un tractament diferent i especial. La universitat té una fundació que gestiona clíniques sanitàries. Tenim clínica odontològica, clínica podològica, optomètrica, de nutrició d'activitat física i fisioteràpia i de logopèdia, on els estudiants d'aquestes titulacions i de màsters relacionats fan pràctiques amb pacients reals, perquè són clíniques obertes a la societat en general. No podem anar a hospitals perquè no tenen aquest tipus d'unitats, però tenim les nostres clíniques. Per als estudiants de Medicina i Infermeria, sí van als hospitals mitjançant un conveni amb la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública,
I, com he comentat, els estudiants de mestra d'educació infantil i primària i del màster de formació de professionals de secundària fan les pràctiques en tots els centres de secundària públics amb un concert en la Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esport. I també m'agradaria destacar que estem potenciant últimament la mobilitat també en pràctiques. Anem any darrere any augmentant el número d'Erasmus pràctiques i en el curs passat van ser 205 els estudiants que se van anar a fer pràctiques a una empresa de fora d'Espanya, una empresa de la Unió Europea. I també voldria comentar altres programes en els quals la veritat és que Vicente Cerverón m'ha obert la porta i m'ha insistit molt. És molt important que l'estudiant tingui iniciativa, és molt important que l'estudiant treballi en grup, és molt important que l'estudiant s'adapti a les necessitats que troba en el seu entorn professional. Això, el nom que rep per a mi és que siga emprendedor, perquè emprendedor no és només crear una empresa, emprendedor és tindre iniciativa per a emprendre on tu estigues treballant. I en aquest sentit, la Universitat de València s'ha sumat a molts programes d'altres entitats i ha creat els seus programes propis que enumeraré ràpidament. Una de les iniciatives a les que ens hem sumat de fa ja uns anys és el programa Youth per a Joves amb Idees. És un programa que està coordinat per el Centre Internacional Santander d'Emprendiment i que està orientat, com diu el nom, Joves amb Idees, a orientar a la captació i promoció de joves amb talent i amb idees de negoci. És voluntari per a les universitats, participa les universitats que s'adhereixen voluntàriament, com dic, i el millor emprendedor de cada universitat, de cada centre just, va sempre a Silicon Valley, i els 3 millors projectes nacionals reben un finançament per a desenvolupar la seva idea. Un altre projecte, també al que ens hem sumat, és un projecte de la Universitat de Berkeley, d'un campus d'estiu, diguem, com de tallers d'emprenedors. La iniciativa és pràcticament la mateixa, és fomentar activitats d'innovació que impulsen l'esperit emprenedor dels estudiants, i aquest programa el treballem, ara per exemple l'estem treballant, seleccionant cada any estudiants de titulacions que després puguen formar equips que desenvolupen una idea. El campus d'estiu de Berkeley consisteix en van estudiants de diferents universitats i encara que així els treballem en grups, quan arriben allí els separen, nosaltres enviem 2 grups, i allí es separen i els mesclen. I així el que fem en els grups és entrenar-los perquè allí ells han de desenvolupar una idea, tindre una idea, desenvolupar-la com a idea que tingui una aplicació i crear el pla d'empresa. Aleshores, ho treballem cada any trient estudiants de diferents centres. Enguany estem treballant amb la Facultat de Biologia de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria i d'Economia, i així, clar, el de Biologia no té idea d'empresa, però l'ensenyem com muntar una empresa. El d'Economia potser no té tantes idees de negoci, però com està en uno de Biologia, té la base de la idea que pot generar un negoci. Complementem aquests 2 programes que diguem que serien externs, als quals ens sumem amb programes propis, i tenim des de fa temps el programa Motivem d'emprendiment en l'aula. El nom ho diu tot, és un programa dirigit a estimular la creativitat dels estudiants i també donen una idea que se pugui plasmar en una idea d'empresa o en una idea de negoci i se premia la millor idea. En la universitat tenim una càtedra d'empresa familiar que té 2 programes. El programa també Mentors per a emprenedors universitaris. Quan una persona té una idea d'empresa, li posa un mentor que és sempre un empresari extern que li ajuda en la seva idea, i el curs Qui pot ser empresari, que està
com dic, promogut per la Càtedra de Cultura d'Empresa Empresarial, amb la mateixa idea que he comentat. Se donen xerrades als estudiants on van els empresaris més representatius de la nostra comunitat i els expliquen, esto és un curs, és unes vesprades, s'expliquen com vam muntar la seva empresa, com vam desenvolupar la seva idea. I hi ha dues coses més i crec que això és ja l'últim. Col·laborem, més que col·laborem, ens hem integrat també a un programa del Ministeri d'Indústria, Energia i Turisme i el Ministeri d'Educació, Cultura i Esport, que és un curs a les quals les universitats que volen, i ja dic, nosaltres hem volgut, s'incorporen d'introducció al procés de creació d'empresa, emprenedor universitari. I tenim unes jornades de motivació empresarial que seria semblant al qui pot ser empresari, però no tan estructurades. Són jornades no tan estructurades perquè no estan estructurades des del principi d'any tots els dilluns o tots els dimarts, però fem jornades en diferents campus, allà anem als campus on portem empresaris i també donem xerrades per a incentivar la cultura empresarial. Entenem que, insistim, per a nosaltres cultura empresarial no és sempre crear una empresa, és tu estàs en una empresa, però tu en una empresa te van encomanar un treball i has de tindre tu la solució, i la solució potser no te l'han ensenyat en l'aula i tu has de desenvolupar-te en un equip multidisciplinar i preguntar-li a l'altre per a complementar el que tu no saps. És en aquesta idea. I ara sí, les dues diapositives o tres que tenia de les proves d'accés a la universitat. Ja sabeu, esto tampoc és novetat, que la prova d'accés a la universitat 2016 serà, perquè així estava ja previst, com tots els anys. I com tots els anys no l'he d'explicar, només les dates que ja estan publicades en la web de Conselleria, també en la web de la universitat, per tant les podeu mirar en qualsevol moment. Sempre és un dimarts, dimecres i dijous de juny i de juliol, concretament 7, 8 i 9, 5, 6 i 7, i el lliurament de notes serà el 17 de juny i el 13 de juliol, i la inscripció, que també us interessa, igual o més que el lliurament de notes, perquè no se passe cap estudiant que siga la inscripció, però la primera fase serà del 30 de maig al 2 de juny i la segona fase del 28 al 30 de juny. Per tant, no sé, la deixo per si voleu anotar, un minut, però estan totes puestos. I esto és el que potser esperàveu. Com seran les proves d'accés a la universitat en el 2017? La resposta és no ho sé. No ho sé. Us he de dir exactament el mateix quasi que us deia l'any passat, amb un poc més d'informació. No ho sé, però el que sí que us puc dir és que les 5 universitats públiques estem d'acord en fer el mateix i el menys possible. O sigui, si pot ser no fer res, a més de la prova general de batxiller, no farem res. Però, com diu així, i ara vos posaré el document sencer, la comissió gestora es va reunir el 14 de maig de 2015, després de la xerrada de l'any passat, no ho podia dir això, però vos vaig dir que faríem totes el mateix i el menys possible. En el maig de 2015 ens vam reunir i vam elaborar un document que al final no vam passar als centres de secundària, perquè no sabíem si orientaria o desorientaria, però jo sí que vaig a obrir-lo i a posar-lo així. Però l'important també és la negreta. Tot el que posàvem allí era considerant que la prova d'avaluació final de batxiller contemplada en la LOMCE encara no està definida. I des de maig de l'any passat continua sense estar definida. Fa 2 mesos, crec que va ser, al mes de novembre, vam tindre l'última reunió dels vicerectors d'estudiants de la CRUE a nivell estatal.
va vindre el que en aquest moment era el director general d'universitats i la prova general de batxiller no estava definida i van dir que els la dirien a finals de desembre. No sé si pensen que a final de desembre, després de les eleccions, ja tindrien clar què anaven a dir. Però el fet és que no ens han dit res. El que sabíem és que la prova general de batxiller va ser una prova tipus test amb 200 preguntes i nosaltres el que insistíem molt era quina participació tindrien les universitats en la configuració de la prova i després, si les universitats tindríem, a més de la nota mitjana de la prova general de batxiller, que seria la que donaria accés a l'estudiant a la universitat, si tindríem les notes desglossades per matèries, per a després poder utilitzar aquestes mateixes notes sense fer res, sense fer, al dir res, cap prova addicional com permet i estipula i permet el Real Decret d'Accés. Però nosaltres no volem que cada estudiant faci 10-12 proves diferents en una i una altra universitat i per a una i una altra titulació. Aleshores, no volíem, i el que volíem saber és si, a més de la nota mitjana, coneixeríem les notes per matèries per a poder utilitzar pràcticament les mateixes ponderacions que tenim ara reestructurades perquè ha canviat alguna assignatura en el batxiller, ha canviat el currículum, però utilitzar-la per a seguir aplicant, perquè aquest procediment, si ens sembla adequat, seguir aplicant les ponderacions de certes assignatures per a certes titulacions per a buscar el perfil més adequat d'estudiant titulació. I a més perquè l'estudiant així ja sap que ha de saber això per anar a la titulació. No tenim resposta. No tenim resposta de com serà la prova general de batxiller i no tenim resposta. Bé, la resposta seria que sí, que ens la donaríem, però és que no hem vist mai ni ens han convocat mai a veure com serà la prova general de batxiller. Per això, jo puc posar tot el document. El document deia el que us he comentat, que considerant que la prova d'avaluació final de batxillerat contemplada en la LOMCE no està definida, la Comissió Gestora dels Processos d'Accés i Preinscripció Universitària del Sistema Universitari Valencià, en la seva sessió de 14 de maig de 2015, ha acordat que la missió als estudis universitaris de les universitats públiques valencianes. El primer missatge és totes farem el mateix, perquè la comissió gestora continua treballant conjuntament i independentment del que es faci a nivell estatal o en altres comunitats, la nostra intenció és fer les 5 universitats el mateix. I deien que en el curs 17-18 i següents s'ajustaria al procés següent. Estudiants de batxillerat. L'admissió dels estudiants de batxillerat, per a l'admissió es considerarà la qualificació final de batxillerat com la nota d'accés a la universitat, perquè jo he insistit molt en la prova d'accés, però la qualificació final de batxillerat és la ponderació entre la prova d'accés i la de batxillerat, com bé sabeu. I aquesta nota se consideraria com la nota d'accés, la qual serà augmentada de forma automàtica, sense prova, fins a un màxim de 14 punts, considerant per a cada titulació de grau les ponderacions per assignatures que consten en l'annex 1. Ara anirem a l'annex 1, que veureu que és l'annex de sempre, de les ponderacions de sempre, amb les reestructuracions de les assignatures noves o que canvien de nomenclatura. Sols ponderaran les assignatures troncals generals i d'opció del segon curs de batxillerat, i aquesta ponderació es farà amb la qualificació obtinguda en la corresponent assignatura en la prova d'avaluació final de batxillerat. Però tot està pendent de que coneguem això. Dèiem que això seria vàlid per al curs 17-18 i per als cursos següents se podria reconsiderar, podrà continuar sent vàlid o reconsiderant d'acord amb les notícies que anem tenint. Els estudiants estrangers i els estudiants amb batxillerat internacional, el mateix que ara. Presentaran la informació de la credencial de la UNED on constaran les seues qualificacions d'admissió a la universitat i també les qualificacions parcials d'assignatures a ponderar amb ISA.
a mig annex. O sigui, és exactament el que se farà, inclús sense la prova en la fase específica, perquè pensàvem agafar aquestes notes de batxiller. El problema més gran, sincerament, el teníem en els estudiants de cicles formatius de grau superior, perquè els estudiants de cicles formatius de grau superior no han de fer la prova general de batxiller. I l'avantatge que té fer una PAU, una prova general de batxiller, i ho he comentat així diverses vegades, i algunes vegades la meva xerrada ha estat quasi dirigida bàsicament a acreditar això, l'avantatge de la PAU o de la prova general de batxiller és homogeneïtzar notes. El més difícil és agafar per a cada estudiant la nota exclusiva que ve del seu centre. Clar, si l'estudiant de cicle formatiu no fa cap prova homogeneïdora, no teníem clar què fer. El Real Decret d'Accés dona la possibilitat de tornar a posar cupos. Vam valorar la possibilitat de posar cupos i vam valorar, i li ho vam plantejar al Ministeri, la possibilitat que els estudiants de cicles formatius es pogueren presentar a la prova general de batxiller. El Ministeri no va dir que no, però els que crec que no volen, i també és raonable, pel que ara explicarem, són els centres de cicles formatius, perquè aquesta prova no està pensada per al seu currículum, lògicament. Jo ho entenc perfectament. Ho entenc perfectament, però sense una prova homogeneïtzadora i sense uns cupos no sabíem què fer. I els cupos se poden posar, sí, però abans estaven. Però abans estaven marcats per la normativa estatal. Hi havia un cupo del 30% a les enginyeries tècniques i diplomatures i del 5% a les titulacions superiors. Ara no, ara està obert. Ara cada universitat pot posar el cupo que vulgui i és difícil triar un cupo quan, a més, hem tingut uns anys en els que al no n'hi haure cupo, en les titulacions hi ha hagut una entrada molt heterogènia d'estudiants de cicles formatius. Aleshores, he de dir que així és on teníem el dubte més gran, els estudiants de cicles formatius, on teníem i on continuem tenint. Això és tot el que us podria dir. La veritat és que estem pendents de la prova general de batxiller. Si la prova general de batxiller complís l'objectiu d'homogeneïtzació de notes, la nostra intenció és no fer una prova addicional i, cas que férem una prova addicional, sempre seria les 5 universitats públiques alhora conjuntament i alguna cosa semblant a la prova específica. No faríem una fase general que fora a més de la prova general de batxiller. La prova general de batxiller seria l'equivalent a la fase general i faríem una prova específica amb les assignatures, ja blocs d'assignatures com ara que volguérem ponderar. Les ponderacions, com dic, són les mateixes, no són exactament les mateixes, però molt semblants. De totes maneres, podríem estudiar-lo un poc. Això va ser al maig de 2015 i en breu crec que tindrem una altra reunió. Però mentre des de Madrid no n'hi hagin notícies, no tenim moltes coses a dir. L'únic que tinc que dir, ja sé que s'està escoltant que n'hi haurà una pròrroga de la PAU per al 2017, pot ser. Sabeu que van hi haure 50.000 pròrrogues de la prova de llengua estrangera. Pot ser que n'hi hagi una pròrroga de la PAU perquè no posen el batxiller. Aleshores, la pregunta ens la farem no pel 2017, sinó pel 2018, perquè una pròrroga és una pròrroga, però també us he posat, a mi m'agrada posar retalls de diari, i he posat retalls de diari d'este mes de gener. Los partidos quieren derogar la LOMCE. Los partidos que quieren derogar la LOMCE superan la mayoría absoluta del Congreso. El PSOE propone derogar ya la reforma laboral y la ley educativa.
Pues no sabem què passarà. Si deroguen la LOMCE, deroguen la prova general de batxiller. Aleshores, no sabem. I treballem el que podem per donar-vos alguna orientació i sobretot perquè no es pille després sense haver fet res. L'orientació sempre és les 5 universitats públiques farem el mateix i el menys que siga possible, les menys proves possibles. I moltes gràcies per la vostra atenció. ¿Alguna pregunta? ¿Me permitiu, si no hi ha preguntes o si hi ha, igual, me permitiu que diga una cosa que m'han demanat. Sabeu que Conselleria està preparant per al cap de setmana del 14 i 15 de maig una iniciativa que és Primavera Educativa. No vaig a explicar la Primavera Educativa, no és la meva missió. Nosaltres estarem, però no la vaig a explicar. Només m'han demanat que us diga per el vostre perfil que dintre d'aquesta Primavera Educativa hi ha 4 congressos i hi ha un que es diu Congrés d'Educació Inclusiva, que ja està la informació en la pàgina de Mestre a Casa i m'han demanat els organitzadors, concretament els organitzadors del Congrés d'Educació Inclusiva, que vos ho comentara perquè mireu el programa. Pues, no sé, és que ja... Sí. No. Pregunten per veterinària. No he posat cap diapositiva de veterinària perquè no s'implanta per l'any que ve. Yo quería hacer una consulta, lo digo porque tengo el micrófono. Imagino que la respuesta no me la podrá dar, pero si por lo menos sabe si se está pensando... A ver, a día de hoy los orientadores, a los chavales que están en primero de bachiller, les hemos dicho que en un principio, aunque tú estés en la opción de ciencias sociales, si tienes la nota de acceso para entrar en una carrera de humanidades, que ese paso se puede hacer. Me ha parecido entender que si en un principio no se hace selectividad y lo que se aplica es esa prueba que no sabemos cómo va a ser, que las específicas se cogerán del currículo cursado. Entonces, ¿se cerrará de esa manera el paso de una modalidad a otra, cuando ahora estaba más o menos abierto? Incluso por libre un chico se podía preparar la prueba de matemáticas de ciencias sociales, aunque hubiese cursado matemáticas de ciencias puras. Claro, no existe una relación entre el bachiller cursado y la rama de conocimiento. No hay ningún impedimento, Pero es cierto que si cogemos las notas del bachiller, si un estudiante no ha hecho esas asignaturas, no se las puede a posteriori, como puede hacer ahora, preparárselas. Eso es un problema. Esa podría ser una razón para que hiciésemos una prueba específica para poner esas ponderaciones. Pero, bueno, esos casos son mínimos, ¿eh? ¿En qué? ¿Y qué ha hecho bachiller de salud? ¿Con química y física o tal? Claro, ahí está también tener en cuenta que su nota de acceso será sobre 10. Si la nota de corte no llega a 10, tiene posibilidades. Claro, menos de los que tiene un estudiante que sí ha cursado en bachiller esas asignaturas porque tiene su 10 o su 8 o su 7 más lo que le ponderan estas. Pero si es un estudiante que, aunque no utilice esa ponderación, tiene buena nota, puede entrar, porque en esas titulaciones las notas de corte no suelen ser tan altas. Ahora, a un International Business, por ejemplo, no puede entrar, porque son 11 y pico. Sí, eso es un problema. Digo que hemos empezado a trabajar para que no nos pille sin haber hablado nada y con una opción fácil. Ahora, la opción de replantear
el que vamos a coger las notas de la prueba general de bachiller para la ponderación y hacer una cosa parecida a la fase selectiva es fácil también para nosotros. Lo tenemos totalmente estructurado, no es empezar a montar nada. Lo tenemos estructurado y puede ser una posibilidad. Empezábamos por lo más fácil porque pensábamos que era el mensaje de más tranquilidad, pero la otra opción está también abierta y solucionaría el problema entre comillas, de los estudiantes de ciclos formativos. Se les da a ellos esa opción de como ahora. Es una posibilidad que hemos valorado mucho, que se reproduzca la fase específica. Ahora, el mensaje siempre es el mismo. No haríamos una selectividad como ahora si la prueba general de bachiller cumple perfectamente las funciones de la fase general de ahora, y todas las universidades públicas lo mismo para todas las titulaciones. No habrá una prueba para medicina, otra para enfermería, una en la Universidad de Alicante, otra aquí. No, lo mismo. Materias que les ponderan para las asignaturas, para las carreras. En ese caso, lo que estaba diciendo la compañera, si esos chavales se presentan, pues por ejemplo el que está en ciencias, ¿vale? Y luego se presenta matemáticas y física, le pondera para economía igual. La prueba general de bachiller se supone que son las comunes de segundo de bachillerato y unas materias de modalidad que el alumno haya cursado entre primero o segundo. ¿Vale? Que ahí además tenemos el problema con literatura universal, que no se da en segundo, se da en primero y se supone que se tendrán que presentar ahí a la de primero. Pero entonces, por lo que estaba comentando la compañera de que se cerraba el que otros chavales pudieran cambiarse a carreras, si eligen esas asignaturas en esa prueba general de bachiller, no habría problema. Yo no conozco suficiente la prueba general de bachiller como para decir, claro. Para contestarte si a una persona que no ha cursado en bachiller esas asignaturas le van a permitir o no examinarse de esas asignaturas. Si le permiten examinarse sería reproducir lo que hacemos ahora en la fase selectiva, que aunque no la hayas cursado de bachiller, si tú te preparas en matemáticas para ciencias sociales y la empresa, como se llama en bachiller ahora, pues no pasa nada si te preparas por tu cuenta. Entonces, si se permite en la prueba general de bachiller hacer eso, aunque no las hayas cursado, tú te las estudias por tu cuenta y te preparas, cero problema también. Por eso todo está supeditado y estaba puesto en negrita a cómo sea la prueba general de bachiller. Mira, un suggeriment, estic així, sí. La incògnita ara és massa gran i si no sap no s'ho anem a inventar. El suggeriment era d'ací a juny es suposa que s'acabarà despejant un poc el panorama. D'ací a juny, que és l'últim moment en què els alumnes han de decidir me'n vaig per ací o me'n vaig per allà. El suggeriment era que quan es despeje el panorama, si la informació dona per a clarificar, que ens convocàreu simplement 2 horetes a primera part del matí o al final del matí per plantejar i poder resoldre dubtes. Si és una pròrroga, doncs ja està. La pròrroga és el mateix, no fa falta trobar-se. Però si és novedós i es presta a interpretació, a clarificar, en fi, esperem que d'ací a juny estigui aquesta oportunitat. Per suposar que informarem. Mireu que la data de la reunió de la gestora de l'any passat era en maig, amb la intenció d'informar-vos de cara als estudiants que començaven el primer de batxiller, però ens va fer una mica de por difondre el document perquè era tan ambigu, perquè no estàvem segurs de moltes coses. En la mesura en què nosaltres tinguem clares les coses i prenguem decisions des de les universitats, per suposar que informarem. Estem per això. Moltes gràcies, un any més, us espere.